Necessites fer alguna gestió relacionada amb l'aigua? Et mostrem totes les maneres en què et podem ajudar. Primer, pots fer-lo des de casa teva a través de la nostra web. Accedeix a www.aigüesdebarcelona.cat i gestiona gairebé qualsevol tràmit de manera ràpida i senzilla. I si prefereixes l'atenció presencial, tenim 4 oficines fixes repartides per l'àrea metropolitana de Barcelona, a Hospitalet de Llobregat, a Badalona, a Barcelona i l'oficina de Gavà. Recorda, has de demanar cita prèvia per la web abans de venir. També disposem de l'oficina mòbil, que visita altres municipis durant la setmana. Consulta l'agenda de la web per saber quan serem al teu municipi. I si vols una atenció personal, però sense la necessitat de desplaçar-te, pots trucar-nos al 935 219 777 o al 900 710 710 els dies laborables des de les 8 del matí fins les 8 del vespre. Si tens una avaria, truca'ns al 935 218 218 o al 900 700 720 a qualsevol hora del dia, qualsevol dia de l'any. També pots sol·licitar una videotrucada amb un dels nostres agents. Sigui quina sigui la teva preferència, tenim el canal que millor s'adapta a tu.